I perquè pugueu seguir tot el que passa a Catalunya, els serveis informatius d'aquesta casa estan fent un seguiment al llarg de tot el cap de setmana. Els informatius, els butlletins de ràdio, també la pàgina web d'Ivetres Notícies, demà s'afegiran avanços informatius i un programa especial al vespre. Ivetres Televisió farà dos avanços informatius a les 10:50 del matí i a les 5:30 del capvespre, en connexions amb els nostres enviats especials. Ja ho heu vist, Esther Matutes, i demà s'incorpora Guillermo Gallà. A les 21:50 hores, Xavi García i Àngel Alfaro es posaran al capdavant de l'especial informatiu 1 d'octubre, el qual es farà un repàs de tot el que haurà passat durant la jornada amb imatges i declaracions dels protagonistes principals.